Garantir l'accessibilitat a peu a qualsevol punt d'interès d'Horta-Guinardó i millorar la mobilitat interna dels barris. Aquest és l'objectiu del nou pla d'accessibilitat del districte. Establir una xarxa de carrers on el vianant tingui garantia l'accessibilitat i també la facilitat de poder-hi anar a peu. I és que a Horta-Guinardó la majoria dels pràcticament 500.000 viatges que s'hi fan en dies feiners es fan a peu. Un estudi encarregat pel districte identifica els principals itineraris que segueixen els vianants i dona a conèixer aspectes com que el 27% dels carrers presenten un pendent alt o molt alt o que el 24% de les voreres tenen una amplada inferior als 1,4 metres. Per això, la instal·lació de sensors o escales mecàniques i l'adequació de voreres són un dels punts principals de l'estratègia de mobilitat que a partir d'ara desenvoluparà el districte amb la col·laboració dels veïns. La millora de la il·luminació i la senyalització, la instal·lació de zones 30 són algunes de les altres mesures que s'implementaran per millorar la mobilitat. Marquem uns objectius a 5 anys vista, fins al 2020, que ens agradaria que almenys en aquest període de temps hi hagués una millora substancial de l'accessibilitat i de l'espai públic al nostre districte. El pressupost per a obres relacionades amb l'accessibilitat i la mobilitat en l'actual mandat municipal ha estat de pràcticament 6,5 milions d'euros. S'han encarregat també projectes en aquesta mateixa línia per valor de 5 milions i que s'han de desenvolupar en els propers anys.